Nosaltres com a staff el que volíem és, evidentment, treure el partit, el primer, però ja dins del partit, quan veiem que tenien una renta bona, era mantenir-la per intentar venir aquí i gestionar una mica les rotacions, donar minuts a tothom i que les jugadores poguessin estar el millor possible de cara a la Lliga Espanyola, no? Que és la nostra prioritat. Aleshores, el nostre objectiu és aquest. El que passa és que, bueno, doncs, igual que amb l'equip grec, que vam fer un bon partit allà, doncs, les noies, per molt que tu insisteixis, doncs, es relaxen una mica, no? I veuen que això ja està molt encarat i que hem d'intentar, com a staff, intentar evitar això, no? Intentar insistir en la importància ja no de guanyar o de passar l'eliminatòria, no és això, sinó de que el nostre joc ens permeti poder donar minuts a tothom, no? Que és la nostra intenció. Sí, i evidentment tu esperes que no passi, no? Però això passa a qualsevol equip, no a nosaltres, a qualsevol equip. Per tant, negar-ho, o sigui, no és atacar les jugadores, ni molt menys, ja saps que no és el meu caràcter, ni molt menys, però és evidentment que la jugadora sap que té una renta important i per tant la mentalitat no és la mateixa que quan surts pues, a Avenida, per exemple, no? I saps el rival que tens davant i la tensió i pues, això és el que hem d'intentar evitar com sigui. No, la Zoe ja està bé perquè per sort doncs, no vam tenir necessitat de ficar-la i el partit de l'altre dia doncs, no va jugar, podia haver jugat, però no va jugar per decisió tècnica i doncs, una de les jugadores, ella, la Sara i les interiors en el sentit contrari, no? De gestionar una mica més els minuts i que tinguin una mica més de descans, per tant l'Anna segurament tornarà a passar per l'interior, que portava ja 2 partits que no hi passava. No? Jo crec que, clar, per nosaltres, guanyant de 20, el que hem de fer és intentar reproduir el mateix partit, però jo crec que un ha d'estar preparat perquè el partit no sigui el mateix i que possiblement hi hagi alternatives per part del rival, no? Pel mateix, no? Perquè el rival, si fem el mateix, segurament no tindrem opcions de poder igualar l'eliminatòria, no? Jo el que espero possiblement és potser més pressió, més zona, que els hi va ficar en el tercer quart, últim quart, van tenir situacions que a nosaltres ens va costar atacar, no? Al final, també per això, no? Perquè portaven ja una renta important i no relaxades, però sabies que jugaves amb això, no? I que darrere s'havien estat molt bé. Aleshores, jo diria que passa una mica això, no? És a dir, primer, si som capaces de fer el mateix partit en defensa, no serà tan important el poder no estar tan fluïts en atac com vam estar. Jo crec que això és el més important, entendre que darrere és on no hem de fallar perquè no hem d'esperar estar tan a nivell ofensiu tan inspirades com vam estar en el partit d'anada. No?